nou incident a la C-55 que va acabar afectant a centenars de conductors amb retencions de fins a 9 quilòmetres. L'accident d'un camió a la una del migdia va desestabilitzar una gran roca d'unes 20 tones que amenaçava de desprendre's sobre la línia dels ferrocarrils que transcorre en paral·lel a la carretera. Tot plegat va provocar intenses retencions fins que a les 6 de la tarda el Servei Català de Trànsit va decidir obrir les barreres de l'autopista. Tot i això, a partir de les 8:20 del vespre, quan ja s'havia pogut habilitar un carril per sentit a la C-55, Trànsit va tornar a baixar les barreres, malgrat que quedaven 9 quilòmetres de retenció en els dos sentits. A 9:45 va quedar tot normalitzat. La plataforma Només Morts a la C-55 farà aquest dissabte, a 4:05 PM, una protesta contra l'estat de la carretera en un punt proper al lloc on va morir la darrera víctima de la carretera el passat 29 d'octubre.